Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada 2020-2021 de l'Embols Sant Joan d'Espí. Aquest any és una presentació diferent, en format digital, degut al Covid-19, que és el nostre gran rival. Un club amb molta història, fundat el 1958. Actualment som 30 equips, 12 femenins, 18 masculins, un total de 390 membres. Els dos equips punta de llança, el sènior masculí A jugant a Primera Nacional i el sènior femení A jugant a Divisió de Plata. I ara sí, comencem a presentar a tota la plantilla. I comencem amb el patrocinador principal dels cadets, el Dental Medic Clínica Dental. I ara sí, primer equip, cadet femení B. Ainara Alcón. Alba Alonso. Ana Montosa, Elena Pizarro, Julia López. I aquí veiem entrenant el cadet femení B. Seguim avançant amb més jugadores. Anem amb Lucía Martos, Lucía Sánchez, Nerea González, Nora Barreto, Teresa Cardona, Ferran Urgell, Miguel Ángel López. I aquí tenim la fotografia oficial de la temporada del cadet femení B. I ara anem amb la Júlia. Li preguntàvem quin és l'objectiu d'aquesta temporada. Millorar com a grup que som, treballar juntes, millorar també nosaltres mateixes com a jugadores i doncs, que fem pinya i que puguem millorar al final de la temporada. Vinga, i ara anem amb l'equip cadet femení A. Ada Pombo. Ana Cañero. Ana Piqué. Berta Vicente. Carla González. Ingrid Fortuño. Seguim amb Irene González. Irene López. Julia Pau, Laia Lozano, Laura Corullón, Laura Mora, Mar San Nicolás, Mariona Cabetas. Martina Cuenca, Sara Nieto, Carla Romero, Begoña Flores, Eva Salas, Lourdes Espejo, Manuel Jiménez. I ara anem amb la Carla, que li preguntàvem com era la comunicació de l'equip durant el confinament. S'utilitzaven WhatsApp, per exemple. Sí, teníem un grup de WhatsApp on parlàvem gairebé un parell de cops a la setmana o així. El Manolo també es comunicava amb nosaltres individualment pel grup i això. I també vam fer un parell de videotrucades totes juntes. Moment ara pel cadet masculí B. Anem a repassar tots els jugadors que formen part de l'equip. Àlex Domínguez. Àlex Valero. Arnau Teixidor. Dani Xiat. Genís Sala. Héctor Navarro. Iker Suárez. Ismael Jaadi. Jan Vela. Aquí tenim imatges d'un entrenament del cadet masculí B. Continuem amb el Manel Rodríguez, Marc Fernández, Miguel Gascón, Omar Alcahuaji, Sergi Martínez, Tomás Ramos, Amalia Solà, Carmen Valero, Javier Martínez, Carlos Andrade. Y ahora vamos con Jenny Sala, que le preguntábamos qué tal han ido los entrenamientos durante la cuarentena. ¿Cómo se mantenían en forma? Pues, bueno, ens vam posar una taula d'exercicis que havíem d'anar fent 3 dies a la setmana, 4 o com poguéssim, i va estar bastant bé perquè així podíem mantenir més o menys la forma física i el grup de WhatsApp ens enviàvem coses dient a veure, avui he fet això, avui he fet l'altre i bueno, va estar bastant bé. Y vamos ahora con el último equipo de cadetes, el cadete masculino A. Albert Martorell, Àlex Mónaco,
Arnau Alcolea, Bernat Vendrell, Bioi Maria, Hugo Ramírez, Ethan Castanys, Joel San Nicolás, Leonardo Valls, Marc García. I seguim amb el Marcel Carrera, Marco Salvat, Miquel Esteve, Pere Soler, Robert Guaix, Unai Torreblanca, Jan Maria, Salva Alcolea i Albert Apitié. Fotografia oficial de temporada del cadet masculí A. Li preguntàvem a Lugo quin és el consell que li donaria als alevins. Jo els diria que no es preocupin, que això d'hora se'ls passarà i tot millorarà i que sobretot quan tot estigui normal i puguin jugar, que s'ho passin molt bé, que és l'important. Turno ahora para los patrocinadores del equipo. Muchas gracias por confiar un año más en el club. I fins aquí la presentació de la categoria cadet. Ara us deixem amb les paraules del nostre president Paco Barrena i del vicepresident i tresorer José Antonio Pérez. Que tingueu una bona temporada 2020-2021. Hola a tothom. Aquesta temporada és molt especial i tenim un contrincant molt dur que no s'han trobat en altres temporades. M'estic referint al malet Covid-19. Per aquest motiu, la Junta Directiva i jo mateix volem agrair a totes les famílies, jugadors, entrenadors, delegats i el seu esforç i dedicació. Entre tots el guanyarem. Tenim com a objectiu bàsic mantenir els valors esportius i socials, així com donar la major qualitat a totes les activitats i persones que formen part de la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Visca l'handbol Sant Joan d'Espí. Volem agrair tot el suport que hem rebut de tota la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Això ens dona forces per estar molt preparats. Ara, en aquest moment, cal ser prudents. Cal cuidar-se i aviat podrem gaudir del nostre esport. Salut i molt handbol!